Aquesta planta es menja la meva mercaderia. A mi em sembla molt bonica. Sí? Doncs ara veuràs el que faig amb tu, bonica. Oh, no! Els meus xofes! Això és la ruïna, la fi! Oh, no et preocupis. Si vols, jo et dono la meitat dels meus. A veure quin innocent me'ls compra, ara. Hola, noies. Em moro de gana. Convida-la a casa. I això què és? Això, bé, és una cosa nova. Novíssima. Es diuen... Mosquis, que bo. Això mateix. Mosquis. Són mosquis. Valen igual? Sí, sí, sí. Esclar. Igual, igual. Quantes te'n poso? Tres. Són deliciosos. Se'ls emporta. Espero que no li facin mal. Se'ls han portat, no? Doncs això és el que importa. Jo en vull tres. Ho sento, senyores. Però haurem d'esperar fins a demà. Per avui no n'hi ha més. Com que no n'hi hagi més, jo? Oh, no n'estic gens d'acord. Xofes! Compreu xofes! Jo en vull cinc i me'n dues. Jo, sisplau, escolti. Llàstima que no en tinguis més. T'hauria pagat el doble del que valen. Gràcies, espero que t'agradin. Et compro els teus xofes. Esclar, quants en vols? Tots. Esclar que hauràs de rebaixar-me el preu, perquè després he de transformar-los en mosquis i, si no, no en trec benefici. Però... Pensa-ho. Guanyes una mica menys, però ho vens tot sense moure una antena. Oh, oh! Encara vols fer mosquis? Sí, suposo que sí. Bé, aleshores firma aquí i comencem. Però jo no vull vendre el meu terreny. D'acord, no hi ha problema. Ni treballar només per tu. Prefereixo seguir com fins ara. Cadascuna fa la seva feina i venem plegades al mercat. L'informo que la patent està registrada per la meva client, Uhum. Ella és l'única que pot fabricar i vendre mosquis. Queda dit. Al cap i a la fi, la idea va ser meva. Idea? Quina idea? Si va ser un accident! Sense mals rotllos, eh? No t'enfadis. Te la regalo. Es posarà de moda. Escolta, no pots fer això. Per què no? Ara tinc una gran producció. Encara que rebaixi els preus, venc més i guanyo més. Però si els poses tan barats, com podrem vendre els xofes? No és just. Sí, per mi sí que ho és. Ja veig. Hola, això jo... Ara no. Volia parlar amb tu, saps? Em preguntava si necessites algú que t'ajudi en el camp. I la teva feina? Han tancat el parc d'atraccions. Cucú diu que no convé espantar el bou. Perjudica la producció. Això ja està arribant massa lluny. Gràcies. I com dius que s'anomena? Progrés? Això mateix. Bé, la ciutat sembla haver millorat. Però no entenc què té a veure això amb l'aigua. Molt, moltíssim! Que l'aigua sigui de tots no significa que hagi de ser gratuïta. Ah, no? Mirin quina meravella! Rebre l'aigua a la teva pròpia llar milloraria la qualitat de vida de totes nosaltres, o de gairebé totes, perquè, és clar, això s'ha de pagar. Sort que la bossa encara era a la caixa. En sortir, em vaig perdre i vaig acabar en una zona on hi havia uns contenidors d'escombraries molt grans. Dos empleats amb casquets de plàstic i guants els estaven omplint amb paquets que treien d'un carro. Estaven llançant menjar? M'ho va semblar i per això m'hi vaig atensar. Què feu? Hola, xaval. Estem llençant els aliments ja caducats i els que no es poden vendre perquè estan lletjos. Ho veus? Aquests tomàquets, per exemple, ja estan passats. Que estan passats? Doncs jo els veig perfectes. Nosaltres també, però són ordres i cal complir-les. Em vaig quedar glaçat. Aleshores, un crit des del cotxe va fer que me n'anés pitant sense poder-hi donar més voltes.